Litotúria patrocina l'Orache. Esperem que hagin disfrutat del sol i del cap de setmana, perquè avui, de bon matí, ja hem notat els primers símptomes de cap. El cel està descobert, més ennuvolat, i tenim una setmana de nou d'hivern per davant. Baixaran les temperatures, es reforçarà el vent, que ho farà de llevant i de negat, deixant la mar desalterada, prou alterada, perquè a partir d'avui ja tenim un avís groc a una part del litoral de Castelló-València, del nord de l'Alacant, per ràfegues que poden superar força 6, força 7, si vol dir de grans, 40, 50, 60 km per hora, i alçar la mar, deixant-la en onades de 2, de 3, de més nivells. I això no és res més que començar, perquè al llarg de tota la setmana podem estar pendent de les pluges, que localment podran ser intenses, del fred, de la mala mar, i també de la neu. A la vez, aquestes situacions meteorològiques en què primer entre els núvols i després el fred farà que la cota de neu quede relativament més alta que si primer entre el fred i després arribi els núvols. Per tant, veurem la neu, hi ha una cota de neu que sobretot al nord de la comunitat podria quedar al voltant de 450-500 metres i podria baixar fins i tot una miqueta. En canvi, cap a les zones més interiors de València o el sud de València i nord d'Alacant, la cota de neu estarà ballant entre 600 i 800 metres. Una situació meteorològica que cal seguir recomanem a les imatges del satèl·lit posat, es tracta d'una borrasca també especial. S'ha despejat des del centre d'Europa, viatjant cap a la zona de Còrsega i Cerdanya, cap a les Illes Balears, i des d'ahir començarà a enviar núvols a la comunitat valenciana. Núvols que arribaran ja a mig matí d'avui. I la presència de núvols fa que avui les temperatures mínimes ja quedaran una miqueta més altes. En molt de la costa, trobem temperatures de 5, 6, fins i tot de 7 graus. Ahir ha pujat les temperatures respecte als valors dels dies. Hi ha pujat a la resta, però encara trobem temperatures pròximes a 0 graus a les comarques més centrals, temperatures de 0, 1, 2, 3 graus positius, i en les zones més interiors, les gelades de no protagonistes, fins i tot en alguns observatoris, temperatures entre 5 i 0 graus, per davant de 0, allà on més han baixat de les temperatures. Avui, dia per davant, cada volta més inestable, cada volta més fred, amb precipitacions, bé, amb el pas de les hores més generals. Esperem que siguin les comarques i centrals punts de la costa, els primers punts en rebre eixes precipitacions. I atenció, perquè ja les zones de muntanya a migdia podrien tindre les primeres precipitacions en forma de neu. En principi, una cota de neu al voltant de 800 o de 900 metres. Atenció també a l'estat de la mar i aixement de llevant gregal que anirà reforçant-se amb el pas de les zones. I avui, ambient, després d'un cap de setmana de temperatures molt suaus, ambient prou més fred. Temperatures que en dificultat passaran des 12-13 graus a les zones més litorals i temperatures que també amb dificultat arribaran a tocar els 5 graus a les zones del nord i de l'interior. Però el que més ens interessa és el que passarà de cara a les pròximes hores i sobretot de cara als pròxims dies. Demà hem de parlar d'eixa borrasca que és retrògrada, no sé si hauran sentit alguna volta eixa paraula, normalment les borrasques circulen d'oest a est seguint la circulació general de l'atmosfera, però aquesta es despenja des del centre d'Europa i de situar-se damunt de les Illes en Balears. És a dir, bé, cap a nosaltres va en retrocés. I des d'ahir ens enviarà vents de llevant o de gregal que cada volta bufaran més forts aportant humitat i donant humitat a aquesta inestabilitat de les capes altes de l'atmosfera, perquè també podem parlar d'un embolsament d'aire fred d'una dana a les capes altes de l'atmosfera que serà el que donarà inestabilitat. I si es fixen, veuran com tenim altes pressions, 1.000 líquid milibars, hi ha un centre d'altes pressions molt potent al centre d'Europa que és el que ens envia la massa d'aire freda que farà que les precipitacions siguin en forma de neu a les zones de muntanya. Una situació complexa perquè veiem al mapa de 1.600 metres d'altura com la taca verda de nou, el terme de 0 graus afecta tot el centre, el nord i el nord-est de la península inclosa en la comunitat valenciana. Demà, amb aquestes condicions, una situació d'incertesa, variable, insegura, depèn on acabi situant aquesta borrasca, tindrem més o menys precipitacions i afectaran unes zones o altres de la comunitat. En principi està previst que demà comenci a ploure amb més intensitat de forma més general i generosa a la meitat sud de la comunitat. En principi, una cota de neu que vindrà a situar-se al voltant de 500 metres al nord de Castelló i 600-700 metres a les muntanyes del centre i del sud de la comunitat. En principi, les pluges seran més importants al sud i en punts de la costa, però després aniríem viatjant cap a les zones de més al nord i de l'esprada i durant la nit les pluges més abundants i les nevades més abundants es registraran a la meitat nord del territori, és a dir, a la meitat nord de València i a bona part de Castelló, amb temperatures sense canvis o amb tendència a
ha baixat i sembla que de cara a següents dies es manté la inestabilitat. Dime que és un dia gris, un dia plujós i passarà, diguem, al contrari que demà dimarts. Començarà a ploure i les precipitacions més importants es registraran a la meitat nord de la comunitat amb neu, que de nou donarà una cota al voltant de 500-600 metres i després les precipitacions dimecres seran generals afectant tot el territori. Pot ser al sud, la cota de neu vindrà a situar-se entre 900 i els 1.000 metres. I els mapes no acaben de posar-se d'acord i encara donen precipitacions dijous de neu a les zones de muntanya del nord de Castelló, pluges, precipitacions generals a les zones de litoral i prelitoral, i sembla que encara divendres continua la instabilitat centrada a les zones més costaneres. Això sí, sembla que divendres la cota de neu ja aniria pujant i la neu afectaria especialment les zones de més al nord. I abans de despedir-nos, veurem imatges del cap de setmana, del sol, de l'estabilitat, de les altes temperatures del cap de setmana i també de la lluna plena. A partir d'avui, les fotografies que anem rebent seran completament diferents.